Hola, em dic Gillian i tinc 22 anys. Vaig néixer a Colòmbia, però vaig arribar aquí molt petita, només amb un any. I actualment visc a Camprodon. Després de l'ESO vaig anar a Olot a fer un cicle mitjà, que es diu Revestiments Morals, que bàsicament és com una mica tots els superiors. Fas una mica d'escultura, una mica de fotografia, una mica de dibuix, de pintura, toques els programes de disseny i, bueno, i també pintes algun mural. I bueno, bàsicament em va ajudar per acabar de triar i de pensar quin seria el segon estudi que volia fer. Que després vaig fer el cicle superior d'il·lustració a la mateixa escola d'Olot. Per accedir als estudis, per al cicle mitjà vaig haver de fer una prova, com una prova d'aptitud. Crec que tenies diverses opcions a escollir. Hi havia com diversos exàmens que podies triar de diferents temàtiques. I vaig triar el de volum, el d'artístic. I res, has de fer aquesta prova i després d'aquesta prova, pues, depèn de les classes i tot, entres al cicle mitjà que vols entrar, perquè hi ha dos. Després, per poder entrar al cicle superior, vaig haver de fer una prova d'accés, que primer és com hi ha la part comuna, que són les assignatures de tota la vida, català, castellà, després pots triar mates o història, i una llengua estrangera. Després la part artística, hi ha un examen també, que pots triar també diverses opcions, i aquesta vegada vas triar dibuix tècnic i volum. I també, depèn de les places que hi ha, pues, entres segons de més nota, són els primers que entren i fins la resta. Realment a mi m'agradava molt l'art, llavors ho entretia molt relacionat amb l'art, perquè des de sempre m'ha agradat moltíssim, o algo relacionat amb els esports, perquè també sempre he sigut molt moguda i sempre he estat fent esport. A mi em vaig decantar per fer lo d'art, i bueno, des de llavors pues, és el que he estat fent sempre. Després d'acabar il·lustració, que bueno, és el que estic fent ara, bueno, he començat fa poc, disseny gràfic per la UOC. És un grau. I com he pogut accedir? Pues, com he acabat el cicle superior, a la UOC, o almenys amb el que jo vull estudiar, pots entres directe si tens el títol d'un grau superior. I així és com he pogut accedir a la UOC. Sobretot, el cicle mitjà també em va agradar, perquè era molt experimentació i vaig tocar coses que normalment no havia tocat, com escultura, començar amb la fotografia, perquè abans era superdolentíssima. També em va ajudar sobretot a no només dibuixar, sinó crear les meves pròpies idees i dibuixos. Sobretot això va acabar de perfilar il·lustració, que és quan em va deixar d'agradar com dibuixar realista, perquè per dibuixar realista ja pots fer una foto, que bueno, també és molt xulo, però em va enamorar totalment lo d'il·lustrar, lo de dibuixar amb el teu estil, crear noves imatges a partir de, no sé, de les teves idees, i és el que ha fet que m'agradi molt més tot aquest món. L'ordinador, les eines, la tecnologia, perquè no he set algú que m'agradin gaire i em costen bastant, però ja he vist que és algo super necessari i que sí o sí ho haig d'aprendre, i més si estic en aquest món, i que a part és molt útil, perquè la il·lustració també és quan em va començar a dibuixar en digital, perquè abans només m'agradava dibuixar a mà i tot super manual, però la il·lustració és quan em va començar a agradar més l'art digital, perquè és més còmode, més pràctic, i bueno, té els seus avantatges. Dibuixar bastant semblant a l'artesanal, l'iPad, pots dibuixar amb llapisos i que sembli fet amb llapisos fets a mà, però està fet digital. Actualment pues, estic estudiant això, disseny gràfic per la UOC. No vaig optar per anar a batxillerat,
Senzillament perquè no volia fer assignatures que no m'agradaven i només em volia enfocar en el que m'agrada. I quan vaig començar no tenia pensat anar a la universitat, però després va ser que vaig voler fer-ho perquè volia aprendre més sobre les eines i tal, perquè amb la il·lustració és tot més de dibuixar i no estàs com tan ensenyat, tan ben ensenyat amb el tema de les eines digitals i són superimportants. I bueno, per això vaig voler estudiar-ho finalment. Actualment estic treballant a l'Esclat, d'aquí a Camprodon, de jornada completa. Mai m'havia ficat a pensar que treballaria en un súper, però tampoc m'importava tindre feines així que no siguin del meu estudi, perquè igual necessitava treballar per poder pagar-me els estudis i tal, i pagar-me jo les meves coses. Llavors, com que no m'importava la feina que fos, mentre fos una feina correcta i tal, i m'ho pogués combinar. I al contrari, bueno, normalment sempre he estat treballant a diferents feines, llavors m'agrada que siguin, que pugui variar una mica la feina, perquè així puc conèixer coses noves i, vulguis o no, tot el que fas pues, et serveix per alguna cosa i mai se sap quan et poden servir el que has après. Bueno, quan acabi aquests estudis que estic fent ara, pues, m'agradaria pues, sí, començar a treballar del que m'agrada i fer-ho més per compte pròpia. M'agradaria pues, muntar com una botiga online i on aplico els meus dissenys, les meves il·lustracions, a tot tipus de producte. En plan, el típic amb el que es comença, amb stickers, amb enganxines, amb prints. I després, pues, més endavant, pues, arroba, perquè bueno, l'arroba també és algo que m'agrada bastant. Llavors em molaria bastant pues, poder dissenyar roba o ficar les meves il·lustracions i crear com els meus propis projectes. Això és el que m'agradaria fer quan acabi, perquè ja tindré més coneixements per poder fer-ho, perquè fins ara, pues, com que la part de programes i tal no ho porto tan bé, però fent estudiant disseny gràfic pues, ja estaré totalment capacitada per fer-ho. Recomanaria aquests estudis? Doncs, bueno, jo senzillament crec que aquest és el moment on pots provar el que t'agrada i estudiar el que t'agrada fer sense pensar si donarà pasta, si trobaràs feina, sense pensar-t'ho tant, sinó que directament estudiar el que t'agrada i fer tot el possible per disfrutar de lo que t'agrada fer, perquè més endavant, quan siguis gran, potser no podràs fer, o sí, mai se sap. Sí que recomano aquests estudis, però si és algo que t'agrada i t'apassiona. Hi ha gent que pensa que no dona feina, però quan ja comences a entendre del tema i ja estàs com més capficat, te dones compte que hi ha bastanta feina i demanda del disseny, perquè és algo que s'aplica a qualsevol cosa. És aplicable a quasi tot. Tot en el nostre voltant és disseny, llavors és només trobar la teva branca, el que t'agrada fer, especialitzar-te i ficar-li ganes i intentar-ho.